la cosa és així. Per tant, cal una intervenció si no volem que es desboquin les coses. I, efectivament, cal incidir en els preus de tot. Tenim un problema enorme que l'esclat de la bombolla immobiliària ha posat de relleu, i és que la bombolla immobiliària es va desenvolupar sobre la base d'una determinada política del sòl, que permetia que les rendes que es treien de les plusvàlues no només tiraven cap amunt el preu de l'habitatge, sinó que les administracions d'una manera perversa no només afavorien fiscalment l'accés a l'habitatge, o sigui, promocionaven la compra, sinó que, a més, construïen la seva pròpia hisenda sobre l'especulació del sòl. Aquestes són les polítiques en les quals cal incidir. Per això us dic que és una gran complexitat i no ho resoldrem amb una sola política. Necessitarem polítiques tant que facin front a l'emergència habitacional, però necessitarem abordar tota la problemàtica de l'habitatge, que és més que l'emergència habitacional, molt més que l'emergència habitacional. Molt bé, ja sabíem que aquesta pregunta portaria com a mínim una llarga explicació. Bé, sí, només... Com ja pràcticament han complert el temps, jo el que, si els sembla, els donaria a cada ponent un parell de minuts a cadascú que expliquin el que creguin convenient com a cloenda, i amb aquest temps ja la senyora Rivera i el senyor Villagrasa m'han demanat la paraula, doncs si us sembla, començant pel senyor Villagrasa mateix, anirem cap allà, fins al senyor... Bueno, no sé si deixar l'últim, el senyor Rebell. Val? Doncs, si us sembla, senyor Villagrasa, aquests 2 minuts. Gràcies. Sí, es que yo para corregir un par de cosas, al final se intervino las cajas, no los bancos. Y precisamente las quejas con desocios, con entidades financieras han venido con las cajas, donde hay intervención política, y no con los bancos. Y hay que recordar el trato que ha dado, por ejemplo, algunos bancos, Bankia viene de las cajas, claro. Sí. Y no. Pero precisamente los bancos, no las cajas, los bancos han tenido mucha más sensibilidad con las personas que no las cajas. Bueno, y yo puedo hablar por una experiencia. Y luego, siempre, bueno, y si puedo acabar, y luego corregir al señor Rabell una cosa, que es lo que decía antes, que siempre echamos la culpa a los privados. Y usted ha hablado de la Barceloneta, la especulación de la Barceloneta, el mercado. Hay una cosa que se llama PERI, de la Barceloneta, que es Plan Especial de Reforma Integral, que ha estado durante más de 30 años encima de la mesa, mal cerrado por un gobierno de izquierdas. Ese PERI tenía que proteger los cuartos de casa y los bajos de esas fincas. Posiblemente las alegaciones que iban más dirigidas a conservar el patrimonio de la Barceloneta eran las nuestras. Y si ya al final se ha cerrado mal ese PERI, no ha sido por un gobierno de centro-derecha. Al final también algo la administración habrá hecho mal cuando usted cree que ahí se está gestionando mal algunas fincas privadas. Molt bé. Senyora Villagrasa? Ai, perdó, Ibarra, perdó. Cap problema. Bé, només per acabar, donar-vos les gràcies una altra vegada. I jo sí que volia incidir en el tema dels lloguers. Abans es parlava aquí que és necessari fer un parc de lloguer públic important, és cert. També hem de tenir en compte que els lloguers públics, els grans parcs de lloguers públics que existeixen a Europa tenen les seves problemàtiques en quant a manteniment, en quant a determinats problemes socials en els parcs. Per tant, anem en compte com ho ideem això i com ho portem a la pràctica, però jo crec que també hem d'incentivar el lloguer a nivell privat. I crec que aquest és un país amb una estructura de la tinença de l'habitatge bàsicament de propietat i per tant crec que hem d'anar a diversificar això i hem d'anar als lloguers. Una nova llei d'arrendaments urbans serviria. Jo, evidentment, discrepo del senyor Torrent que fer aquest exercici al govern de la Generalitat d'escriure o de redactar o de confeccionar una nova llei d'arrendaments urbans a la Generalitat de Catalunya quan ja sabem que no tenim competències. Doncs, bueno, és allò de fer, anem a fer, no? Com aquell que escriu una novel·la, em perdonareu, però és fer una miqueta aquest exercici que estaria molt bé que si tot allò que es pugui aprofitar traslladar-ho en aquest moment a l'Estat i qui tingui responsabilitats de govern que ho pugui executar, però com us deia, important una nova llei d'arrendaments urbans
que a més doni unes garanties als propietaris, perquè moltes vegades la llei a què referíem abans, la reforma que es va fer en el 2013, el que es feia era reduir el termini contractual. Jo crec que cap propietari lloga o deix de llogar el seu habitatge perquè el tingui llogat per 3 o per 5 anys. El lloga o el deix de llogar per si té garanties de cobrament de la renda i per si té garanties de com li retornaran el pis. I per tant jo crec que aquí és on hem de posar de manera important l'accent. Hem també de parlar d'incentius fiscals. Us deia, un 80% de la propietat en aquest país està en mans de petits i mitjans tenidors d'habitatge, per tant hem de veure com posem tot això al mercat i com garantim un lloguer assequible, com garantim realment que totes les persones tinguin dret a un habitatge, que al final és un dret que està en la Constitució i que a més jo crec que tots el volem tenir reconegut i el volem veure reconegut per tothom. Gràcies. Senyor Torrent. Sí, jo torno una mica... Els 2 minuts. Molt ràpid. Una mica a l'inici i enllaçant amb el que es deia ara, al final del que es tracta és d'assegurar un dret, el dret a l'habitatge. A nosaltres ens pertoca assegurar un dret, que això no és incompatible, evidentment, amb que hi hagi un volum de negoci al voltant de l'habitatge. Mentre estigui assegurat la funció social de l'habitatge, és compatible, evidentment, amb que hi hagi un mercat i que hi hagi un entorn en el qual s'hi puguin generar unes expectatives de guanys. Sigui com sigui, per això, a tothom, a les administracions que hem de garantir el dret d'accés a l'habitatge i als agents que actuen en el mercat, a tothom li convé que hi hagi una actuació decidida per part de les administracions públiques i insisteixo molt en aquesta idea, amb vocació de permanència. Hem hagut de fer lleis urgents, d'emergència, que per cert també devien ser manifestament inconstitucionals, atès que ara tothom sabia que la llei era inconstitucional, però es va votar en el Parlament de Catalunya. Per tant, jo també emplaço que, encara que es pugui pensar que sigui inconstitucional, es voti una llei d'arrendaments urbans catalana que efectivament actuï en el mercat del lloguer a Catalunya. En qualsevol cas, calen actuacions decidides per part de l'administració perquè no ens torni a passar justament el que ha passat els últims anys, que no convé a ningú. No convé tampoc als administradors de finques. És a dir, la situació actual, n'estic convençut, és problemàtica també per vosaltres. Per tant, hem d'evitar tornar a caure en els mateixos paranys i garantir una estabilitat com sí tenen els mercats immobiliaris i té el dret a l'habitatge en els altres països europeus. No hem d'inventar massa res. Hi ha receptes que funcionen perfectament al Regne Unit, a França, a Alemanya i que podem incorporar al nostre ordenament en l'àmbit de la compra, però sobretot en l'àmbit del lloguer, que és el germà petit, que és el que hem deixat de banda durant tants anys i que ens cal, efectivament, per regular el mercat. Per tant, mesures pal·liatives, hi estem treballant, mesures estructurals, i hem de treballar-hi i hem de debatre molt més, evidentment també amb tots els agents que interactueu en aquest àmbit, però en qualsevol cas hem de tenir polítiques d'habitatge a llarg termini. Per exemple, hem de tenir un pla territorial sectorial de l'habitatge que dibuixi efectivament on cal habitatges, en quines condicions i per quins ciutadans en el nostre país, que encara no tenim. I aquest és un àmbit de planejament que també hem d'abordar. És a dir, no és només una qüestió social, de polítiques socials, sinó també és una qüestió de polítiques urbanístiques, i aquestes probablement les hem abandonat massa els últims anys. Gracias. Señora de Rivera. No, yo es que me sabe mal que me toca siempre hablar detrás del señor Torrent, pero decirte, me sabe mal, porque ahora te voy a decir, no, pero yo te dejaré medio minuto de mi intervención para que me contestes. Yo tengo entendido, a ver, Roger, yo tengo entendido que las promociones anunciadas para 2016 por la Agencia de la Vivienda de Cataluña son viviendas para la venta con precio concertado. ¿Es así o no? Porque claro, aquí tanta voluntad de ir a cambiar el modelo para crear un parque de vivienda social, que nosotros entendemos que tiene que haber un parque de alquiler, que tendría que llegar a la media de los estándares europeos, que fuera del 15%, y que de golpe no se puede hacer, ya lo entendemos, pero resulta que si para el 2016, cuando ya todos hemos diagnosticado que el problema es la vivienda de alquiler y lo que falta es la vivienda de alquiler, resulta que la Generalitat saca unas promociones en el 2016
con lo mismo que hemos estado haciendo hasta ahora, siendo una parte más del problema. O sea, y lucrándonos en vez de invertir para vivienda de alquiler, claro. ¿Es verdad o no es verdad esto? Perdón, perdón. Me deixes a mig minut. Et deixes una part de l'equació, Carmen, deliberadament, segurament. Hi ha promocions de venda d'habitatge públic, dius, para lucrar a nadie. Són ingressos que van a la Generalitat i que s'han de destinar obligatòriament a polítiques d'habitatge. Per tant, que reinverteixen en polítiques d'habitatges. Però la part de l'equació que et deixes és que tots els habitatges procedents, per exemple, de convenis amb els bancs que ha adquirit l'Agència de l'Habitatge es destinen a lloguer social, sí o no? Me parece muy bien si es así, pero ¿por qué en vez de que pase, vaya a la caja de la Generalitat, que no se sabe lo que se hace allí, ya directamente hacemos vivienda social de alquiler? Roger, ¿no sería más fácil? Porque luego esto pasa a la Generalitat y se pierde en el mar, ya no quiero entrar ya, o sea, se pierde en un vamos, no se sabe dónde, ¿vale? Venga, bueno. Hasta ahora, gracias. Bien, senyor Rebell, l'últim. Sí. Si vol els dos últims minuts. Què voleu que us digui més? No, en tot cas, saludem els assistents i cloem. No, per acabar, no, sí. Aviam, nosaltres som dels partidaris de ser realistes i de tocar de peus a terra, però tocant de peus a terra podem fer moltes coses sense sortir-nos encara del marc constitucional, que és un límit important. Però en matèria de... És veritat que des de les administracions públiques hauríem d'acompanyar sobretot les administracions locals, que són les que fan un gran esforç en matèria d'habitatge, i justament en les coses que més voldrem incidir en el debat parlamentari sobre això que anomenem lleialtat institucional, és dir, la connivència i la complicitat entre la Generalitat i les administracions locals. En matèria de compromís per l'emergència social, però també en l'acompanyament en els esforços que fan els ajuntaments per, des dels seus recursos i possibilitats, que són limitades, incidir en els preus dels lloguers a nivell local. Aquí haurem de fer el necessari. I acabar amb una cosa que nosaltres també insistirem i que ens sembla molt important. S'ha parlat del desnonament i de la necessitat de fer ràpids els desnonaments. Hem assistit últimament en situacions en què la mediació ha fallat o ha arribat massa tard, a espectacles que la nostra societat no es pot permetre, que és la mobilització de forces policials per desnonar una família amb infants. Si us penseu que això surt barat a la societat, us equivoqueu molt. Això surt caríssim a la societat. La pobresa surt molt cara a la societat. Per tant, tinguem en compte, surt caríssima. No, perquè es pensa... No es tracta de propietaris individuals, estic parlant de propietaris, el propietari en aquests casos eren bancs, entitats financeres. I us puc donar noms i adreces i a Badalona. Aquesta setmana a Nou Barris l'Ajuntament de Barcelona ha aturat 20 desnonaments. 20 a Nou Barris, un districte de Barcelona, en una setmana. A Nou Barris hi ha un desnonament d'aquests d'una persona gran que diu d'això. D'això. Clar, naturalment. No, clar, justament, tenim situacions d'injustícia social, però justament es tracta de que les administracions públiques puguin intervenir per evitar aquestes situacions. Justament el que estem parlant, quan estem parlant de taules de mediació, quan estem parlant de que hi hagi una intervenció dels serveis socials preventiva abans d'arribar a un llançament, estem parlant d'aquestes situacions, perquè les situacions, darrere d'aquestes xifres, hi ha realitats humanes, i això és el que hem de resoldre d'una manera racional i amb criteris socials. No, ja està bé. Molt bé. D'acord. Bé, gràcies als ponents. Ja sabem que això porta... Estaríem aquí escoltant i debatent molt de rato. El temps és el que és. Ara, sisplau, el nostre president farà la cloenda i gràcies, com he dit, als ponents i als assistents. Gràcies. Bueno, jo no sé pas què dir, perquè tenia preparat una cloenda, però
Jo sóc del partit dels administradors de finques i no està en aquesta taula, per tant, el que volia dir és agrair en primer lloc a la consellera que ha vingut aquest matí a inaugurar el seminari i també a tots els ponents i moderadors que han participat en aquesta taula rodona, tan complicada com és la de l'habitatge, i que, doncs, evidentment, ens preocupa a tots, els propietaris, els administradors, els llogaters i els que no tenen cap habitatge per residir en aquest moment. Jo crec que el nivell de totes les intervencions ha sigut francament molt bo, ha sigut molt interessant el que hem debatut en aquesta taula, el que s'ha dit també en la taula anterior i per tant ens podem considerar tots satisfets que hagi sortit el que hagi pogut sortir, que segur que hem contribuït d'alguna manera a buscar solucions, que és el que volíem fer quan vam pensar en la celebració d'aquesta taula. Personalment volia citar tots els que heu intervingut, gràcies al senyor Gonzalo Bernardo, a Natàlia Martínez, a Àngels Miras, a Anabel Miró, a Jaume Clèries i al senyor Albert Romaguera. A la primera taula, que ha sigut també molt interessant, no cal fer menció, la tinença d'habitatge respon, no hem d'oblidar-nos d'això, respon a la majoria dels supòsits a Catalunya a l'esforç familiar, a petits propietaris, a herències que s'han rebut de les forces familiars que s'han precedit. No tots els propietaris són bancs, això ja ho sabem. A vegades tenim la tendència que ens posem a tots al mateix lloc i és molt diferent. A part que la propietat immobiliària dels bancs és la que ha sigut i la que és en aquest moment, evidentment és important, el 80% de la propietat immobiliària està en mans de propietats privades, petites propietats privades, familiars. I això ho hem de considerar a l'hora de prendre decisions. Evidentment cal protegir a tots aquells que estan en situació de risc, ja ho hem dit a la primera taula, i per això són necessàries polítiques sostenibles, consensuades, sobretot duraderes en matèria d'habitatge. No podem crear distorsions i desorientacions. A nosaltres ens costa molt orientar i explicar al propietari el que té a fer en cada moment si no ho sabem. I tampoc sabem perquè ens pregunten i què passarà? Doncs tampoc ho sabem, perquè les mesures moltes vegades són contradictòries en el temps. El que sí s'ha dit, i tots estem d'acord, és que l'administració té que destinar els màxims recursos possibles i disponibles i assumir tots els compromisos necessaris per a la creació progressiva d'un parc immobiliari amb finalitat social o de protecció oficial. S'ha dit que és Espanya un dels països d'Europa que té menys percentatge d'habitatges de protecció social. Per què no hem aprofitat aquests anys de crisi per ampliar aquest patrimoni tan important i tan necessari? Si estem parlant de l'article 79, que són els poders públics els que tenen que promoure els mitjans per facilitar l'accés a l'habitatge, doncs potser ens hem equivocat. En qualsevol cas, s'ha vist que són moltes les solucions possibles i molt diverses segons sigui la raó del problema. Però amb tot el respecte, possiblement els professionals, nosaltres, els administradors, trobem a faltar mesures legislatives de foment o d'estímul i no tantes de repressió o fiscalitzadores, que sembla que s'orientin més, a vegades, potser no, a una finalitat recaptatòria que a la solució eficaç del problema. Per altra banda, també vull donar les gràcies, ja parlant de la taula que tenim en aquest moment, als que han intervingut, la Carme de Rivera, la senyora Ibarra, el senyor Rabell, el senyor Vilagrassa, Esteve Martí, el senyor Solsona, no, el senyor Torrent, el senyor Torrent, perdó.
perquè, i l'Esteve Martí, són difícils moments en la política espanyola i a la catalana. Estem travessant, com sabem ja tots, uns moments complicats, incerts, i això no ajuda en absolut per abordar problemes i problemàtiques de la política d'habitatge com ho estem fent en aquest moment. Però el que sí demanaria, els parlamentaris tots ho han dit, i agraeixo sincerament en nom dels emissors de finques, que comptin amb nosaltres. Evidentment, no teniu que saber de tot, però la importància del valor de les persones moltes vegades està en saber amb quines persones té que comptar, de qui es té que rodejar. Estic segur que el conseller de Sanitat no té ni idea de sanitat, però potser el que li falta és un equip que li ajudi adegudament, per dir alguna cosa. No em refereixo concretament al conseller en aquest cas. Però per això dic que compteu amb nosaltres, sisplau, perquè és que potser trobarem molts punts d'acord. Tots tenim molt clar quins són els problemes, però discrepem en la forma de buscar solucions. A vegades això, el que heu fet aquí, ho trobem a faltar en altres llocs. No sé si parleu sempre, com heu parlat aquí. Jo penso que segurament serà més fàcil trobar solucions als problemes, i sobretot, si tots estem d'acord en una solució concreta i es porta a terme, potser soc molt idealista, no ho sé, però segur que aquesta solució tindrà més duració en el temps, perquè l'hem creat entre tots. Penso que és oportú aprofitar aquesta cloenda per parlar una mica de nosaltres, perquè per nosaltres l'habitatge sempre ha estat, és i serà la preocupació fonamental i la raó de ser dels emissors de finques col·legiats. Nosaltres no contemplem l'habitatge, com els bancs, evidentment, com un bé merament lucratiu. Tampoc pensem en l'habitatge com una promoció que es pot donar una rentabilitat, ni tampoc com un bé per transmetre. També la transmissió genera un benefici. No, nosaltres no som cap d'aquests. Per nosaltres el valor de l'habitatge és sobretot social. És el lloc de residència personal i familiar, és un lloc de convivència amb els altres veïns, de benestar i d'intimitat de les persones que l'ocupen. Ocupen sense K, per cert. I tot això és el que gestionem els administradors de finques. Això és el que fem. Aquest valor de l'habitatge és precisament la funció social de la nostra professió, els administradors de finques. Treballem per facilitar a la població, propietaris i llogaters, la cura de la seva residència, de la seva eficiència i habitabilitat, dels serveis necessaris i del manteniment dels immobles en el seu conjunt. Ajudem a gestionar la càrrega econòmica que és pel propietari també i les responsabilitats que implica cada vegada més ser titular d'un habitatge i d'haver de compartir els serveis que té aquesta finca amb altres veïns. Gestionem la convivència i les obligacions de tots per preservar el bé propi i el comú, que és l'immoble, pel seu valor social, com acabo de dir abans, però també pel patrimoni que representa per a la família i per als nostres pobles i ciutats. Voldríem, per tant, ja sé que ho hem obtingut avui, el reconeixement dels nostres representants polítics, de les autoritats municipals, que a vegades, no sé per què, els ajuntaments no parlen gaire amb nosaltres, no estic parlant del de Barcelona exclusivament, però també, i les autoritats autonòmiques. De la importància de la nostra tasca i de que ens tingueu presents sempre davant de qualsevol iniciativa i per treballar a la recerca conjunta de solucions dels problemes en l'àmbit de l'habitatge. Res més per part meva, donar-vos les gràcies a tots, també a la Caixa, òbviament, tot i que sigui una entitat bancària, ens ha ajudat a aquest acte d'avui.
a Gas Natural i a Construccions Ranco per la seva col·laboració i a vosaltres, a tots, per la vostra assistència i espero, això és important, sisplau, que ens tornem a veure el divendres dia 25 de novembre durant la celebració del tercer fòrum que organitzem conjuntament amb el Consejo General del Poder Judicial entre jutges i administradors de finques, col·legiats, per parlar, en aquest cas, de l'experiència pràctica en l'aplicació del nou règim de la propietat horitzontal que vam aprovar aquí al Parlament gràcies a companys com els que tenim aquí a la taula que van col·laborar, que van permetre que col·laboréssim, com ha dit molt bé Carmen de Rivera, en l'aprovació del llibre 5è del Codi Civil. Doncs bé, 18 mesos després volem posar al debat la implantació d'aquesta reforma del règim jurídic de la propietat horitzontal del que estem prou satisfets. Tots, tant els administradors com els ciutadans i la societat que la té que aplicar cada dia. Moltes gràcies a tots i fins a llavors.